Bé, una galeria evidentment és un punt de venda, però també és un espai d'oci, és un espai de trobada social, si volem, és un espai on aprendre. Els galeristes ens hem d'esforçar per explicar què és el que tenim i per poder contagiar el nostre entusiasme. Al final, una galeria ha de ser un espai on compartir. A vegades és aquella frase que es diu, no és per desconnectar, no, en realitat la galeria hauria de ser un espai on la gent es connecta amb la seva pròpia sensibilitat. Em permeteu que us llegiré una mica la declaració d'intencions de la galeria i així és com nosaltres ho expliquem. En tot el que fem Artemisia creiem en l'aventura del pensament. Creiem que una pintura, un bon vers, un acord poden fer-nos millors. Vam perdre la nostra ombra i juguem a creure que el millor de la vida encara no ha succeït. La manera en què desafiem l'ordinari és a través de l'emoció artística. Senzillament venem art i compartim un refugi per a la conversa. Soc Cristina Requena, directora d'Artemisia i Tendències, un projecte que neix al març del 2012 amb la voluntat de remoure una mica l'activitat cultural de la comarca. Neix a partir d'una inquietud personal. Des de fa 6 anys comparteixo el projecte amb Guillermo de Angelis. Ell és artista fotògraf i ell s'encarrega de tota la part visual de la galeria. Jo faig més la gestió, la part comercial i sóc la cara visible. I entre els dos decidim amb quins artistes col·laborem i quina és la programació expositiva de la galeria. A la galeria treballem la pintura, l'escultura i la fotografia. No ens tanquem a gèneres, per dir d'alguna manera. Sí que tenim un fil conductor, que és la bellesa com a element que crea ordre i harmonia. A nosaltres ens agraden artistes que ordenin el caos i busquem espectadors que mirin, que observin i que observin atentament. Sovint em diuen una galeria d'art a Cordavall? I per què no? És a dir, les bones propostes, els bons artistes són exclusius de les grans ciutats? No ho sé, crec que hem de tenir una mica la ment més oberta i comprendre que la gent es mou per anar a sopar, per anar a un concert, perquè serà que no ho sigui per veure art. De fet, fa 2 dies van fer una inauguració i va venir gent d'Hospitalet de Llobregat. No hi ha cap inconvenient. Crec que hem de trencar barreres en aquest sentit i arreu s'han de poder fer propostes interessants, amb artistes interessants, que puguin ser pels nostres veïns i gent de més enllà. En el món de l'art passa com amb altres sectors, que ja no hi ha regles. El que ha funcionat durant moltes dècades, doncs a dia d'avui està obsolet. A vegades passa per la gent que no està familiaritzada que sembla que l'art només sigui el que passa a Arco o a les subhastes a Sotheby's, i la veritat és que no és ben bé així. A l'art hi ha moltes lligues, però comencem pel principi. L'art és una manera d'aproximar-se al món des d'una altra mirada, i això no demana gaire recursos econòmics. El que demana és curiositat i ganes d'aprendre i ganes de fer un esforç intel·lectual. Hi ha moltes raons per les quals la gent s'ha apropat a l'art: per inquietud personal, per fer de mecenes, que no vol dir només gastar molts diners. Qui compra una entrada al teatre també està fent de mecenes. Per prestigi, tot això ha fet una passa endarrere. Això ho estem observant i és un exercici que hem de fer per veure què està passant. La gent sembla que tingui més interès en aconseguir el saló amb la portada d'IKEA o que tots anem vestits d'una manera com clones.
Afortunadament, però encara queda molta gent que té ganes de disfrutar de l'art, ja siguin espectadors, ja siguin artistes, ja siguin agents culturals, i per tant a Artemisia continuem amb una proposta clàssica en quant a l'espai físic, on ens agrada compartir un cava amb una copa de vidre, i simultàniament podem utilitzar tots els recursos tecnològics que estan al nostre abast per poder compartir les nostres propostes ja no només amb un territori proper, sinó amb el món sencer, si nosaltres volem. Nosaltres des del principi vam apostar per les xarxes socials, per al mitjà audiovisual, i arrel del Covid va ser quan vam poder treballar molt més intensament en aquest aspecte. Al nostre canal YouTube podreu trobar dos projectes que ens fan molta il·lusió. Per una banda, el showroom Artemisia. En aquest el que fem és explicar, donar claus interpretatives sobre les obres que tenim a la nostra galeria. Una manera d'apropar l'art del nostre espai als nostres espectadors. És molt bonic quan venen a una inauguració i et diuen: ostres, he vist a baix el quadre aquell que ens vas explicar i mira, no ho sé, hi ha tota una funció pedagògica y naturalment també comercial. Uno de esos autores que hacen lo que se llama fotografía de autor, esa fotografía en la que las reglas tradicionales se desvanecen en favor de la intención artística. I per altra banda fem el projecte La llave de los sueños. Inspirats amb les preguntes que sempre ens plantejava Magritte, el que hem volgut és convidar a diferents personalitats que han tingut una mica l'amabilitat de col·laborar amb nosaltres, i el que fem és plantejar una pregunta perquè aquests experts ens donin el seu punt de vista, la seva mirada. Persones com Nuzio Ordine, Avelina Lesper, Lluís Bassat, Franco Fontana, en fi, Vences Rambles, persones molt interessants que s'han fet còmplices de la galeria i han compartit aquest punt de vista amb els nostres espectadors. Els dos projectes es poden veure a través del nostre canal YouTube, un projecte en obert a tothom, gratuït, amb la voluntat d'això, de compartir el que nosaltres fem i de poder oferir un producte de qualitat a través del mitjà digital. Le dejo a usted el protagonismo. La pregunta que a usted le hacemos y nos gustaría que respondiera es la siguiente. ¿Qué papel ha de jugar el arte y la belleza en el contexto actual, en la sociedad actual? El futur és incert a la galeria, a l'art i a la vida. Nosaltres, de moment, el que fem és gaudir del present, i el present ara mateix és poder disfrutar d'aquests paisatges de l'Ester Porta que podeu veure en aquesta galeria fins al 28 de maig. Una oportunitat per endinsar-nos en aquests paisatges lírics que ens conviden a nous mons, potser, no ho sé, més justos, més sensibles, potser inabastables, però sempre desitjables. La galeria és oberta divendres a la tarda, dissabtes al matí, la resta de la setmana per cita concertada, així que tots convidats. Serà un honor que ens vingueu a visitar, i si no, ens podeu trobar a diferents xarxes a través de la nostra pàgina web, artemisiacultura.com, podreu arribar al nostre canal YouTube, al LinkedIn, al Facebook, a l'Instagram, en fi. Per part meva, agrair a l'equip de la Maleta Cultural que ens hàgiu convidat i poder compartir amb tots vosaltres una miqueta més què és i què fem aquí, a Artemisia Art i Tendències.